Això que sona, a banda, sona molt bé. I a més ens portaria ara mateix cap a un concert. És la banda sonora, o almenys la sintonia musical, d'un podcast que es diu La Partida. I que ens ensenya podcast rere podcast. Ara per ara no sé si és 7 podcasts, teniu? O quants hi ha? Espera, que els hi pregunto amb ells. Que 7 són? 7? 7, 8, 9, 10, 15, 35, 44... 38. Estem parlant de programes. ¿Qué me dices tanto? Sí, és impossible. I com és que heu trigat tant en venir aquí a la ràdio? No, no ens havíem convidat. Gràcies, hasta aquí la entrevista. Gràcies, ha sido un placer. Ja està, una entrevista ràpida. Perquè no ens coneixíem, però no passa res. Nunca és tarda si la dita és bona, Sílvia. Uri, sí que ens coneixíem. Uri, sí que ens coneixíem. Llavors hi ha un culpable. Que és sí, veus, ja està. Vaja. Ara, who to blame? A por ell, a por ell. Així, encima, encima. Uri, el antinepotista. Bueno, expliquem una miqueta. Perquè, a més, tenim l'oportunitat d'escoltar-vos a través de Ràdio Ciutat de Tarragona. Yes. I que, a més, quan fa? A veure, ara ja ens posem una miqueta més sèries, però jo feia una mica de broma lo dels 7 programes, perquè porteu uns quants, òbviament, doncs, que sí. Doncs exactament, avui hem acabat la tercera temporada, avui estem a 29 de juny, doncs portem 3 temporades, sumats crec que portem més de 70 capítols, no, més de... 80? No ho sé. Ai, que estàs descomptat. 3.000. Bueno, la temporada passada vam fer 35, més 38, més 6, el que sigui això. Marc, que... matemàtic? No estava escoltant. No estava. El Marc acaba d'entrar ara mateix. Sí, sí, sí. Hola, si no fos perquè les càmeres l'han vist que estava assegut, sí, jo pensava que bueno, no hi era, tampoc. No passa res, tampoc escolta mai. L'associació corpòria és... Bueno, doncs això, som un grup d'amics, sobretot de l'Associació Club Diogenes de Tarragona, i ens vam decidir a fer un podcast dedicat als jocs de taula i als jocs de rol de tant en tant. I res, ens reunim un cop a la setmana, més o menys, per parlar i ressenyar jocs nous i cosetes que van passant al món lúdic. I de tant en tant també fem programes especials pues, dedicats, a, per exemple, la setmana passada en van fer un de jocs d'habilitats lingüístiques. Sí. Ai, això m'ho ha d'explicar, eh? Pel 8M, per porta, exemple. A més, de cara a la ràdio, l'habilitat lingüística és el millor. Pues, mira, sí, sí. Doncs jocs, clar, jocs no és tipus... conya, és veritat. Bueno, l'Scrabble seria el més clàssic que coneix tothom, però tipus el paraulògic... Tipo algo. Hi ha un que es diu no? Ràdio, que igual. Dies de ràdio. Sí, sí, pues sí. Ei, gràcies, Joan, eh? Podem fer algun dia una demostració en directe del Dies de Ràdio, eh? Mira, aquí ja està convidats, eh? És un joc que realment es podria narrar per la ràdio. Sí, sí, és molt guai. I com anaixer i créixer aquesta idea? Perquè, clar, a veure, una cosa és que us junteu, una altra cosa que jugueu, m'imagino que tot això... I de cop i volta diu, ei, tot això si portem a la ràdio? Però, clar, a veure, no és fàcil, perquè... moltes, m'imagino, de les partides o de les coses que expliqueu, s'han de fer amb tota la intensitat del món, pensant-se com si la persona estigués al teu costat i tu has de narrar tot el que s'ha de fer damunt d'aquell taulell. A veure, al final intentem no agobiar amb normes perquè la gent es perd, intentem transmetre sensacions. Sí, això m'ha passat, perdona, sí. Joan, això m'ha passat. Algunes vegades estàs fent l'entrevista i ja t'has perdut, Marc? Sí. Està aquí, pobre, està aquí. Pobre, quatre números ja... Ja està, ja ens hem perdut, ja ens hem perdut. Sí, sí, està sumant els programes que... Pobre, Marc, perdona, que no voldràs venir mai més a aquesta Tarragona Ràdio. No, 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 no t'ho perdré jamás. Que t'estimem, eh? Que passa, clar, he vingut al The Way, només comença l'entrevista. Ui, és que clar, venim de gravar el programa i... Sí, sí. Què dius? Acabo de venir a gravar el programa. Relaxeu-vos, llavors, perdó, eh? Perdó. Voleu que us posi l'aire condicionat? Ai, sí? Por favor. Ah, porteu-vos bé. ¿Queréis aire condicionat? Home, estaria bé. És el poder de l'aire condicionat. A què no sabíeu? Hòstia, aquesta és tenia tant de poder a la ràdio. A partir d'ara, quan gravem el programa, quedaré el comandament de l'aire condicionat. Joan, i faré xarxa. T'acabo de donar ara mateix una mala idea. Sí. Bueno, digue'm. Ja no recordo Jordi, la pregunta. Perdona, això, que diu, això que diu el Jordi... Que l'he canviat, l'he canviat. No, sense voler. Ah, no, tranqui. Això que diu el Jordi té molt de sentit de no agobiar la gent en normes, realment explicar com ho passem de bé jugant a jocs de taula i explicant sensacions. Mm-hmm.
explicant realment breus fitxes tècniques i poca cosa més, sí. I sobretot el que funciona és això, que la gent escolta a un grup d'amics passant-ho bé en la seva afició preferida. Clar, serà jocs. Perquè al final... Per saber normes i tal, estan, hi ha un munt de plataformes web que les pots llegir, pots anar tranquil·lament, te pots anar quedant amb la història, vídeos a YouTube, ressenyes... Mm. Aleshores, clar, és com... I tu saps, què podem transmetre a la ràdio només amb veu, no? Doncs, hòstia, jo crec que la passió, no? I les ganes, perquè al final... Com quan li expliques a algú alguna cosa. No? Sí, que ho fas. Precisament tota la consciència amb les ganes, no? Com aquell que dius, acabes de comprar-te unes sabates noves. Pues aquí la idea seria intentar que cada joc sigui un descobriment, no només per vosaltres, totalment, que potser ja sou jugadors, sinó també per la gent a la qual doncs, va dirigit, no? I tant. I aquí, precisament, doncs, això que està aquí al mig, just, que la gent a través del YouTube de Tarragona Ràdio podrà veure, és... un premi, precisament... Ai, no, això! No, sí. He quedat fatal, ara. Acabes d'assenyalar el logo de la partida. No passa res. Això que sembla una totxana, saps? Però que és una meravella, perquè és un premi precisament de reconeixement de que el que s'està fent molt bé i que tireu cap aquí, companys. Sí, sí, això que, és el... Què es va sentir? Perquè tot això, a més, expliqueu-me a vosaltres, perquè són els premis sonor. Yes. I qui ho dona, aquests premis? No ho dona qualsevol, eh? No, la mira en col·laboració amb qui era, Marc? Amb Catalunya Ràdio, amb Vivox, també amb Tram. Tram Baix. No dona el Tram. No el senyor dona el baix, els besos. Que si el senyor Tram vol donar quartos també, que no passa res, no que sé, dongui. Que tiri el riu i que se tiri el després. Jo crec que ni regalats algú el voldria. No, tampoc. Però sí, com a patrocinador. Doncs van organitzar aquests premis, els de la Mira. Era el primer cop que ho feien. I no sé com exactament, ens vam colar a la final i vam donar molt la tabarra perquè la gent ens votés. Nosaltres és el premi de votació popular. Sí, sí, això, el premi del públic. Exacte, sí. Perquè realment hi havia molt de nivell, allí hi havia gent que feia podcasts superpotents. Nosaltres, jo crec que fem programes guais, però cadascú té la seva feina. Allí hi havia professionals. Però bé, jo crec que el premi del públic donava aquesta finestra d'oportunitat a podcasts com el nostre, més amateur. Sí. I allí ens vam colar, vam donar molt la tabarra, vam poder transmetre als aficionats de jocs de taula, no només als nostres oients, sinó autors, editors, perquè al final el món dels jocs de taula no és només el Monopoly 4+. Hi ha un munt d'autors que només creen jocs de taula, hi ha editorials catalanes, hi ha un mundillo, perquè al final el joc no deixa de ser cultura i darrere hi ha un autor. Llavors, vam saber transmetre a tota aquesta gent, si us pregunteu-nos, que donarem visibilitat als jocs de taula. I una mica jo crec que ho vam aconseguir. Home, que me mostra un botó. Sí que ho vau aconseguir. I a més, jo crec que també vau donar una miqueta més de visibilitat, perquè algunes vegades potser se queden en trobades puntuals, en molts punts puntuals, quan hi ha un món enorme i fantàstic per descobrir dintre del món dels jocs de taula. Sí, bueno, i de fet, nosaltres formem part de l'Associació de Cultura Lúdica Club Diògenes de Tarragona i que ens reunim dos cops per setmana mínim per això, per jugar a jocs de taula. Exacte. Tenim bastants jocs de taula en el club i després, òbviament, jo he portat aquest joc quan he comprat nou. Hòstia, Marc, estàs fent ASMR tot el rato respirant al micro, eh? És que després dirà, soy tu padre. En algun moment ho dirà. Jo és que estava esperant a dir que a veure si diu... Quan porto la mascareta em pensé que realment això no ja fa suficient cauterització i no s'escolta, però bueno, és igual. És que perdona, eh? Cal que estic viu, vale? Que no me'n moren les teves explicacions de merda, vale? També us passa això al programa? Sí, ara us esteu controlant. Pensa que en el programa d'avui li hem dit rata al Jordi com 50 vegades. Per què? Això que acaba de passar. Perquè ho és! Jordi, no ho consenteixis. No et deixo, no els hi deixo. Porto un fuet, un làtigo. Un espatec de vi. Jordi, tu manes. Ja està, està. No! Tu manes, Jordi. Apaga l'aire. En el que soni alguna cosa rara, tu me dius, clar, si jo pum, eh? Jo porto extra desodorant, apaga l'aire, no passa res. Jo no suo. Extra desodorant. Però llavors el problema és que si nosaltres suem, tu també el te'l menges, eh, xaval? Bueno, no... Passa mascareta. Amb el Covid he perdut l'olfacte. Estic a prova. Va caure tot. Per cert, això és veritat, ara que m'has tret el tema. Com vau viure vosaltres el Covid? Perquè, clar, els jocs de taula...
paraula, el poder estar en contacte amb la gent. Sé que vaig veure cosetes, i crec que també el podcast es va dirigir cap allà, des de casa. Sí, sí, exactament. Sí. És l'avantatge de la nostra afició. Clar. És la casa plena de jocs. Ostres. La família tancada, sense poder-se escapar. I la família, perfecte, no, per favor. Obligar-los a jugar no, tota hora. No, vull, no. Vam pintar figuretes, vam treure, vam jugar més que mai. Ostres. No, no es podia amagar. Papa, me'n vaig estudiar. No es podien amagar. Mama, vull estudiar, mama. No sé què me fa el papa. L'avantatge d'aquesta afició és que tens la... Això, estàs preparat per quedar-te a casa tancat. Que... Bueno, qui tingui famílies, eh? No tots ho vam passar tan bé. No tots ho vam passar tan bé. Però home, sí. No sé, Jordi, això no generalitzis. També no, hi ha jocs solitaris, que estan bé. Sí, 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 però vull dir, el Joan, per exemple, doncs és pare de família i ell té jugons a casa amb qui jugar, té material. Té víctimes. Bastant, té víctimes. Sí, exacte. No, però també vam jugar per internet, el club, sí. Fèiem partides de rol online, sí, fèiem sí, partides sí, sí. A diferents plataformes de jocs online. Sí, hi ha plataformes com, per exemple, gent... el Tabletop Simulator, no? Sí. Tabletop Simulator. Sí, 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 que simula que una taula i tu vas recollint les fitxes i mentrestant pues, te fiques a xerrar amb els vells i vas comentant la jugada. Que va. Exactament. Es va fer el que es va poder per mantenir... Mm. Bueno, de fet, el podcast va néixer amb el confinament. Vam començar el febrer de 2020 i pues, al cap d'un mes... virus! I, ostres, virus! I tu, però el virus ja està molt superat com a joc de taula. I tu, el virus no m'agrada com a joc. Aquest home, exacte, és el que te l'ava dir, eh? Aquest és pels menors, clar. Deixa, empezamos deixa, con el virus passa. I acabamos con el pandèmic Odyssey. N'hi han de veritat jocs de taula De pandèmic? N'hi havia abans del virus. Del sí o què? Sí, sí. Pandèmic, Joan, pandèmic el micro! Iberia, explica'm. Que va explica'm. Sobre que això, que hi ha diferents virus que surten al món i tu ets un metge, et vas desplaçant i buscant la vacuna i és un joc col·laboratiu que és molt bastant divertit. Algun de la loteria? N'hi ha diverses versions. Algun de la loteria? Que sigui real? Algú? No, però que toqui, eh? No, veiem. Que com lo de la, no, però com lo de la pandèmia, que era quasi gairebé, que semblava que vingués del futur. Bingo. No, no, això no, però jo dic que no, que sigui número de veritat. Jo que dius, el número que va sortir aquell va sortir de veritat. No. Tant ens ho dono. No. Bueno, n'hi ha un de Regreso al Futuro. Ah, ep, compte, eh? No, però és un joc de merda, no? Que no hi ha jocs de tot, eh? Si dius qualsevol cosa, segur que trobem un joc. Per cert, i els vostres particulars ja estan explotats o encara no? O sigui, el joc que li agrada al Jordi, el joc que li agrada al Joan, el joc que li agrada al... Estan ja explotats o encara els el guardeu per allò de... No, no, perquè si jo dic que m'agrada aquest joc, me s'atiren a sobre. Que li agrada, aquest és no. Allò que dius, com aquell que parla català en la intimitat, sí. Pues este juego es el mío que solamente lo sé yo. Guilty pleasure, però en plan sí, jocs sí, de taula. Joc de taula. Exacte, però el vostre particular, aquell no, que dius, aquest és el meu de sempre. Vanellas tampoc, però sí que n'hi ha jocs que no es poden jugar amb segons qui, perquè saps que sempre guanyen i coses. Ah, sí, aquesta és bona. Que punyetero jo, cállate. Sí, sobretot això és una cosa amb una dolència bastant del Jordi. No, sí, tenim no. Una llista de jocs que no podem jugar amb el Jordi. Que mentides. Sí, o què? Sí, perquè normalment són jocs seus, que ja els saps jugar, saps? I jo. A sobre, aquí. Encima que los traigo. A sobre que els porto. És que llegeixo les normes. Ja us entraréis en el programa que viene. Sí, sí. Apúntalo, que hemos acabado la temporada, però el pròxim... Això t'ho he vist. Tenen sort que tenen vacances, ara, que si no... Estiu... Se li oblidarà les coses. Sí, me les apunto ara a l'agenda. Jo t'he gravat tot això, eh, si vols. Tu vaig passant, Jordi, tu vaig passant. Perfecte. Aquest bueno, és un boicot. M'imagino que tots tenim algun joc que ens agrada més, però, bueno, no te'n cansa. El tens allí de tant en tant el vas traient. I de parlar-ne... Bueno, jo crec que tots hem parlat del nostre joc preferit, però també a mi costa molt, dir, quin és el teu joc preferit? Uf, depèn l'any. Depèn del moment. Depèn del moment, no sé. Jo crec, potser amb llibres és diferent, però els jocs que ens vas rejugant... Tens com una corba de... Al principi t'agrada molt, moltíssim, hi ha un moment que potser s'estanca, després li tornes a agafar el gust. És cultura, però és una cultura diferent. La vius diferent, és veritat, que un llibre o que una pel·lícula és... No, però m'imagino pel que m'estàs dient, Jordi, i també potser me dieu que sí o me dieu que no, que algunes vegades hi ha llocs que comencen d'una manera... i que dius, ostres, això sembla que sigui pa, i de cop i volta s'arriba complicada de tal manera que dius, ei... S'ha arribat a deixar algun joc a mitges? Però jo dius, ostres, és que de veritat, és que tinc mal de cap físic, perquè ja no sé com per on anar. A mi se m'ha fos, a mi m'ha sortit cervell per l'orella de tant pensar algun dia, s'han evaporat neurones, hem perdut homes al Club Diògenes. Si trobeu algun, sisplau, estem buscant encara. Sí, sí, sí. No, bromes a part, hi ha jocs que són... crema cervells literals, sí. Que són molt... Però, bueno, també és el que ens agrada, vull dir, hi ha gent per tot, hi ha gent que li agrada...
al Joan Lira, els que són de pensar moltíssim, partides de 3, 4, 5 hores allí, també has de tenir temps, però clar, que siguin complicats. Potser jo ara estic en una època més... No, jo algo senzill. Algo ràpid, senzill. Però també vaig tenir l'època de... Com més d'un millor. Una hora per explicar el manual, perfecte. Venga, genial. Clar, jo, per exemple, m'agraden molt més els jocs cooperatius. Clar. Els jocs de que vas contra el propi joc, no? I ningú guanya, sinó que tothom guanya quan ho fa. Mm. Que bo, que bo. És una bona manera de no fer enemics. Clar, també està... home, de cara al futur, dius, sí, mira, està bé, no? Que no vol dir no fer amics, eh? No. Fer enemics. Fas neutre. I tu, Marc? Sí. Jo a mi m'agraden sobretot els de mecànica de deck building, que són d'anar creant el teu... Palabra, moltes cartes. Espera, ara aquí ja m'he perdut, eh? Significa realment construir-te la teva baralla de cartes. Llavors vas comprant i... Però bàsicament, per extensió, sobretot les de crear la teua merda, bàsicament. No, les teves coses. Sí, les teves coses. I també crec que un poc en la línia de Uri. Vull dir, no, a mi els jocs de que un altre va a putejar-te o tu vas a putejar, no, simplement tu vas a fer les teues cosetes i tu passes bé, guanyes o perdes. Així, I és molt guai perquè conforme vas entrant en el mundillo dels jocs de taula, el Jordi va ser el meu sensei, jo fui su padawan, i, bueno, mi maestro Jedi, jo fui su padawan, mi sensei, i jo fui su... Com es diu? Senpai. Senpai. No, senpai és... També és mestre. També és un altre mestre segon. És un mestre segon. Bueno, un alumne, un seguidor. Que una de les coses interessants quan vas entrant en aquest mundillo és que vas trobant, no?, els jocs que t'agraden, els jocs que potser no tant, els jocs que... amb els que jugaries a la família, que sí, això també és important. Al principi, quan comences a jugar, és com, ah, pues te porto aquest joc, com el Jordi, tot, no? Que, compres de tot. Sí, compres tot, i els jocs que superdifícils, que t'encanten, clar, no pots jugar amb segons qui, no? I no passa res, perquè és que si no els espantes. Jo m'hagués espantat, sí, si m'haguessin tret segons que al principi de tot, no? Sí, sí. Aleshores, clar, comences amb el Catan, no? Comences amb el Dixit, comences amb aquests jocs, no direm ni Monopoly ni Risk, perquè... Està prohibit. Home, els únics que conec. Ja, bueno. Cago en nena. No passa res. Sílvia, escolta'm, a veure si haurem de venir aquí a Tarragona Ràdio a fer un programa. Todo se verá. Todo se verá. Todo se verá. Ahí lo dejo. No sé. Me gusta. No sé. Tirado el guante está. Perquè, a més, és que, de veritat, de tot els que heu dit, m'imagino que hauria de donar un tomet per alguna botiga especialitzada de jocs de taula. O vine a Club Diògenes. O al club vostre, i llavors allò que dius, aquí això, aquí altre, això l'altre, t'asseguro que als 5 minuts se m'oblida tot. No passa res, mira. Escolta, ja que estàs, aquest dissabte, que és el dia 2 de juliol, fem una jornada de portes obertes per celebrar els 10 anys del club. Home, a veure si et passes i així t'ensenyem quatre coses, quatre jocs. Ho tinc una miqueta complicat, eh? Bueno, i a mi em va passar com el Joan. Això de que tens família... Porta la família. La cosa és complicada. No, complicada. Bueno, està en aquella època que diuen que tot que no, o tot de cop i volta que sí. Pues digue'ls de no venir, clar, això. No vinguis a jugar a jocs de taula. No, llavors dirà gràcies. No. Aquesta zona ja l'hem passada, fa temps. Dius, de veritat que no? Oh, perfecte. Per què no els hi treus l'aire condicionat? Potser funciona. Ei, aquí he dit una cosa... Seria una idea. El que passa que ja no entenen. O sigui, ja anem. Compra-li i treu-lo. I què fareu ara durant l'estiu? Pues com es fa sense... Pensava. El club segueix en peu, no el derruïm per l'estiu. D'acord. És l'única cosa que descansa per acumular partides i experiències per poder-ho explicar després. No, i anava a dir també que de cara a portes obertes aquest cap de setmana, o sigui que si hi ha algú més que es vol apuntar... Home, no podem cerrar, no? No. Les portes del Club Diògenes 100% Club, 0% Síndrome, estan obertes per tothom. Clar que sí. Passar on sou físicament? Aquí, a Tarragona Ràdio. Aquí? Sí. Ah, doncs que entri. Que entri tots. Tots per dintre. Portes obertes. No nosaltres, sinó el club. Clar, home, clar. Estem a la plaça Carles Llorac, que està allí a prop del portal de Sant Antoni. Val. Sí? La plaça Carles Llorac és aquella petiteta que són... Plaça wifi, segons els joves. Plaça wifi entre els joves. Sí, perquè hi ha wifi. Ah, molt bé. Sí, era difícil. Si entres al passeig de Sant Antoni, el que està... És anant cap a la plaça del Fort. Portal de Sant Antoni. Portal de Sant Antoni. Tot recte, arribes a una placeta, que no duen lloc,
allí hi ha quatre bancs, hi ha un portal, allí estem nosaltres. Hi ha quatre gats, segurament. Hi ha quatre gats. Hauran dos... Cuideu-los molt, eh? Jo, ai, sí, són uns superbulis. Ui, són la nostra mascota oficial. Hombre, els cuideu-los molt. Sí, sí. Que guai, que guai. Jurem amb ells. Sí. Bueno, i també un número de telèfon allò per dir, ja sigui acusarats, telèfon, o també, no sé, a través de... Xarxa, no, xarxa. A la xarxa, això... qualsevol cosa això que hi hagi de més. Com et passes? Com et passa? Al final, Jordi, al final... Veus, Sílvia, com sé, no te'ls volia presentar? Jo sé que al final hi haurà alguna cosa, Algú passarà. El castigaré, eh? Algú passarà aquí. Tanca-li el micro. Sí? És una bona idea que tenia, eh? És una bona idea. De boomer a boomer, sempre parla massa. En tots els programes parla massa. Parla massa. Passa, ara que és el conductor, tio. Què he de fer? Pues conduir. Malament, però condueixo. Va dir iaia, eh? No és per res. Però sóc un boomer, som boomers aquí tots. Sí, sí. No, tio, nosaltres no som boomers, som millennials, col·lega. Jo soc bastant boomer. Ell perquè no s'ha tret la mascareta, que si no... Sí, sí. I ni la gorra. No, jo és un... Què passa? Tampoc metre la samarreta, no us heu queixat. A venga todo, venga, lo loco. A veure, un mètode de contacte. Us diré que estem a Twitter com arroba... Bueno, Club Diogen Star, o sí, també estem com La Partida, arroba La Partida Pod. Molt bé. I a Instagram també, sí, La Partida Ma, Podcast, veus? Sí. I no Club sabíeu, Diogen Star, eh? També. També. Bueno, igualment, si poseu Club Diogen de Tarragona al Google... fa màgia, ja està, i sortirà ja tot. I si fiqueu La Partida... És més difícil, però també estem per allà. La Partida Podcast. La Partida Podcast, important, perquè si no sortirà El Partidoto de la Cope. No, cuidado con eso, cuidado con eso. És el que té. Que, clar, sí, hi ha tantes coses, Mal no em vaig agafant aquest aspecte, però bueno, no, és el que hi ha. Està bé, està molt bé. Bueno, Els companys, felicitats pel premi, ben merescut, òbviament. Que hi hagi moltíssimes temporades més. I tant. I, bueno, a veure què passa. A veure. No? A veure. Ara, que aquest dissabte tingui l'oportunitat de gaudir-vos, de patir-vos, també a la mateixa vegada. Patir-nos. Què va, però si som un amor, eh? si som un amor. Sí, ja ho sé. Després ja parlarem tu i jo. Som bona gent. tinc tasques, Te lo tengo puesto, És que no tinc filtre, tal com raja. Portem, som molts programes, Sílvia. Us convido a tots a que hi hagi una d'ella i el Jordi aquí que estic. Sense aire. Per si de cas, Doncs de nou, gràcies i felicitats. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Adéu.